Després de mesos amagada sota una bastida, la pedrera ja torna a lluir com nova. Les obres de rehabilitació de la façana han durat pràcticament un any i han consistit en netejar la pedra, restaurar les fissures produïdes pel pas del temps i en la reparació d'alguns forats dels balcons. La reparación de la piedra, sin lugar a duda, es el trabajo que nos ha llevado más tiempo y más preocupaciones, lógicamente. Y espero que con los procedimientos que hemos empleado, la durabilidad pase de los 10 años, que es lo que siempre decíamos en el plan director. Uns treballs delicats, però que han donat els seus fruits i han permès recuperar l'esplendor que tenia quan es va construir fa 100 anys. Mantindre el patrimoni, tenir-lo a punt, és una de les feines més importants. Hi ha cops que ens equivoquem si no som capaços de mantenir-lo en perfecte estat. És un exemple d'aquests que són importants per la nostra ciutat. Dic sovint que el que estem avui és rematant o donant visió justament a la creativitat i al talent dels nostres avantpassats. El patrimoni no és altra cosa que el talent de la nostra gent conservat per voluntat de la societat. Aquesta és la tercera gran rehabilitació que s'ha fet de potser l'edifici més conegut d'Antoni Gaudí. Durant aquest temps s'han compaginat les obres amb les activitats culturals que s'hi fan i amb les visites a turistes. De fet, durant el 2014 ha tingut els mateixos visitants que en els anys anteriors, 1.100.000.